inicialment va començar a Càritas Mallorca, som voluntari de la Fundació 11 per Amèrica Latina i després també a Fundació Montissón Solidari, és on faig la meva acció voluntària avui. I explicàvem què és ser voluntari, què és una entitat de voluntariat, els drets i deures de les persones voluntàries. En el meu cas, realment volem tornar a la societat tot el que ens ha donat. A mi m'ha donat moltíssim i, per tant, jo el que vull és posar el meu gra d'arena ajudant a les persones. El voluntariat és una transformació social i això és bàsic. Les persones voluntàries ens enamoram d'un projecte i quan tu hi vas i dius «Ah, sí, això és el meu, això és el meu». En totes les coses hi ha d'haver un propòsit, un sentit. En el voluntariat jo crec que reps més del que dones. Jo animo a fer voluntariat. Hola, som Antoni i som voluntari.